Hola! Hola, què tal? Bona vesprada! Bona tarda i bona hora. Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Opixtec, el vostre podcast, o directe també. Realment és nostre podcast. Vosaltres Què sou dic? convidades... Ah, que he dit vostres, és veritat, és veritat. Bueno, anem a veure. Anem a veure, violiste. Al final, si no sigues per ells... Anem a veure, va dir un cego i no va veure res. Bueno, ara benvinguts i benvingudes a un capítol més, concretament el capítol 3 del curs 3 de l'Opixtec. Ja sabeu, el vostre espai on nosaltres triem les notícies per vosaltres del món de la tecnologia i videojocs que més mos agraden i vos el comentem. Al final vos imposem el que volem dir. És inevitable, però... El que volem que escolteu. No, el que a nosaltres mos interessa, que collons, és a dir, les coses com siguen. N'hi ha moltíssimes coses, però jo he de dir que està saturat el panorama, Massa. però saturadíssim el panorama Massa. informatiu, videojoquil i tecnolojoquil. O sigui, és impressionant. Impressionant. Així que moltes vegades costa moltíssim trobar notícies que vos puguem portar i que siguen mitjanament curioses. Doncs sí, la veritat és que per a poder fer la tria d'aquesta setmana de què és el que vos anàvem a portar ha sigut tota una aventura i ara veureu perquè aquesta setmana sí que és veritat que tenim molta teca, així que intentarem centrar-nos molt en els tempos que tenim, però sempre amb la vostra editorial, notícies breus, curiositats i agenda. Violiste, Jo, avui tenim una editorial que donarà molt per parlar i esperem que qui mos esteu veient en directe a Twitch comenteu també. Així que fem els 3 puntets. Com vam fer la setmana passada? Com vam fer la setmana passada? No me'n recordo. abans de cada secció ficaves la No, però transi. des del xat mos dient coses i ara no me'n recorde, la veritat. Els 3 puntets de què? Sí, la el gent puntazo ja- por puntazo, com feia el no sé qui, un streamer o així, Bueno. també. Res. Comencem amb l'editorial. I què tenim avui d'editorial? Pues bueno, és una cosa que porta lloc a polèmica. Segurament moltes de vosaltres haureu tingut o teniu i disposeu i gaudiu i consumiu de contingut en streaming, és a dir, siguen sèries, siguen videojocs, siguen moltíssimes coses. I és que Prime Video resulta, la fabulosa plataforma de streaming d'Amazon, resulta que començarà a afegir publicitat. No paguen prou amb els, no sé si 30 i pico, 40 i pico o 50 i pico, ja no sé per on rondem, perquè han pujat cada X anys la quota anual. No paguen prou ja amb el servei Premium d'Amazon, que resulta que ens ficaran publicitat entre sèries, entre pel·lis, i només podrem, diguéssim, estalviar-nos aquesta publicitat amb pagant una quota mensual d'uns 2,99 euros, una coseta així. Clar, ens trobem amb la situació de moltes de nosaltres disposem d'infinitat de plataformes de streaming perquè som consumidors compulsius, siguem sincers, i gaudidors... Visca el capitalisme! Una altra Totalment. vegada. I si cal, i si s'escau, gaudidors compulsius també de tot tipus de contingut audiovisual referent a la pantalla del cinema, de les sèries, dels animes, de tot. Aleshores, fins quin punt és ortodoxe el fet de que sortim de la televisió convencional per tal d'estalviar-nos aquest tipus d'anuncis, aquest tipus d'avassallaments, aquest tipus d'acords comercials que tenim, doncs bueno, lo típic, no?, d'Antena 3 que fotia mitja hora d'anuncis cada hora, no? Hasta que per llei se li va retallar Bàsicament. la llei audiovisual. Fins quin punt és lícit que nosaltres, que ja estem pagant un servei, a sobre que paguem aquest servei, ens hagin de ficar publicitat i haguem de pagar encara més per tal de que aquesta publicitat no ens aparegui? De la mateixa manera, si vos pareix bé, ho faig una miqueta extensible al fet de que Xbox i PlayStation, per exemple, ens afegeixen determinats tipus d'anuncis en els escriptoris de les seues fabuloses consoles. Perdona, no sé si però us heu adonat d'això. Vull fer un comentari molt anecdòtic sobre això, i és que quan Xbox va donar el pas a incloure publicitat en la no sé com se diu, vale? No me'n recorde ara, però Digues l'escriptori. l'escriptori en quan entres la consola, vale? Curiosament va eixir de publicitat
un joc de PlayStation exclusiu. I va ser en plan... Bueno, me pixa damunt. Però al final t'acostumes, perquè l'ull s'acostuma quan entra diverses vegades a un lloc i veu una imatge d'una certa manera, però al principi era molt molest trobar publicitat quan entraves a les consoles. Amb dues, Jo personalment és que tu pagues un... No, o sigui, primera i principal que ja has pagat una consola. Segona, i molt principal, i si no principal, molt rellevant, estàs pagant un servei per a disposar de determinats videojocs en el teu escriptori de la consola i poder-los jugar. I a sobre et fiquen publicitat. Per què? És a dir, quan? On està el límit? On està la ratlla que, diguéssim, talla l'ús de l'abús per part de les grans empreses a l'hora d'oferir-nos aquests tipus de serveis? Però en Amazon, per exemple, jo crec que és que se van pillar els dits des del principi. Perquè anem a veure. Pensem en les produccions que fa Amazon. Vosaltres penseu que amb lo irrisori que pagàvem a l'inici de tot anualment podia cobrir el Prime de compra més la subscripció mensual de Twitch més la plataforma de streaming? 30 i De pocs streaming, euros, no, no? perdó. Em sembla que era. Sí, la plataforma de streaming. L'streaming, sí. Abans de ser streaming de videojocs i aquestes coses, No era diem abans streaming de pel·lis i... Però és veritat, tot va començar amb les pel·lícules en les plataformes digitals. Sí, és a veure, està claríssim que Amazon sempre s'ha caracteritzat, i ells són els primers que amortitzen a la llarga, però anualment són totalment deficitaris. Vull dir, només teniu que veure la quantitat de productes que canvien sense justificar o sense recórrer o sense reclamar les empreses de repartiment alternatives que no són la seva. Vull dir, és pròpiament surrealista. Aleshores, fins quin punt... sí, correcte, anant a lo teu, és cert que la quantitat de serveis que ofereix Amazon, al igual que se'ls cobren ells mitjançant el nostre anàlisi de dades pel nostre consum, les coses com siguen, això també s'ha de deixar doncs clar, està clar que sí, que la quantitat de serveis que ofereixen són de preus irrisoris. Però, què voleu que vos digui? A mi personalment, pagar 2,99 €, o sigui, 3 pavos, per haver de treure la publicitat de l'Amazon Prime, l'únic, personalment, que aconseguiran és que al final passe de qualsevol tipus de plataforma de streaming i torne, i sí, ho dic així obertament, i sap molt greu, a la pirateria. És el que hi ha. Això no ho podem dir en directe, Ui, violiste. perdó, se m'ha escapat. Ni en el podcast. Visca Torrent, visca Emule! Oh. Bueno, jo sí que vull dir una cosa, i és que, a veure, el problema que tenim moltes de natros, en esta casa sobretot, és que natros som molt consumidores de plataformes de streaming. En tots els sentits. Que si Nintendo, que si PlayStation, que si Xbox Game Pass, que no tenim el normal, tenim el Ultimate perquè evidentment ens dediquem a crear contingut sobre videojocs. La símia, sobretot. Vale, així que mos fa falta el poder tenir accés a aquestes plataformes per a poder complir l'objectiu i estar al dia. Però és que a banda d'això, HBO Max, Disney Plus. Per què? Doncs perquè som fans de Marvel, som fans de DC, som fans de moltes sèries que estan repartides en titularitat, vale? O exclusivitat, com els videojocs, en cada una d'aquestes plataformes. Per tant, és molt difícil no acabar pagant per tots els serveis. I en aquesta casa passa. Que diria perfectament, sense haver-ho comptat, que tenim una despesa mitjana d'entre 90 i 100 euros només de plataformes. Tant de videojocs com de cinema i sèries, I és pasta. Cal dir i reconèixer que HBO, el Prime ara i Disney Plus ens venen en el pack de Garrafón. Així que sí que paguem certa pasta per Garrafón, però també perquè tenim diverses eines del dia a dia que utilitzem amb el senyor Garrafón. Se mos està quedant el violista sense veu? Me moro. Perdoneu-me. Doncs això. Aleshores, sí, és una pasta. Aquella gent que ho paga de la butxaca, que no ho tingui inclòs en un plan personal, li sortirà una miqueta per un pico. Què opineu? Nosaltres pensem que possiblement ja comença a ratllar l'abús de les plataformes de streaming, donat que sí o sí
fem un pagament, sí o sí ens ho rentable i rendibilitzen en altres àmbits també, perquè les seues pel·lícules no només les veiem nosaltres, les empreses, o sigui, les cadens de televisió també paguen drets a l'hora de reproduir-les quan les reprodueixen, quan les emeten, disculpeu. Així que, doncs sí, pensem i queda clar i constatem que en comptes d'un ús i un benefici comença a ser un abús. Amb aquesta reflexió i anem a llegir la gent que mos està veient en directe mentre estem gravant el podcast, així la gent que mos esteu escoltant a Spotify, a la plataforma de Spotify, que mos podeu trobar com a l'Opixtec. No sé si Violiste podria compartir l'enllaç per a la gent que mos està veient en directe. Què he de compartir, què? L'enllaç de l'Spoti, on tenim el programa per a que mos puguem seguir. I també tenim canal de YouTube, Vos recordem que tenim canal de YouTube ja exclusiu de l'Opixtec. Abans la llista de reproducció estava al meu canal, Cimer Valenciana, però ara ho podreu trobar a YouTube. Pues, per aquí està Seyona, que mos diu que no té cap, però mos escolta. Després Cata, que mos diu que té Prime. Roger, un Roger salvatge ha aparegut pel xat. Roger, tens plataformes de streaming? Tant de videojocs com de sèries i pel·lícules. Estàvem ara amb l'editorial de l'Opixtec parlant de la pujada de preus, no? Perdó, Violiste? Sí, anuncis i pujada de preus d'Amazon Prime Video. D'Amazon Prime Video. Ja estàvem acabant per aquí. Així que la gent que ens esteu escoltant també ens agradaria que ens deixareu un comentari per a saber què és el que penseu sobre aquest tema. I per aquí tenim Roger, que ens diu que té Xbox Game Pass, Amazon Prime, Netflix, HBO i Disney+. Calla, que ara també tenim el Netflix. És veritat, tenim el Netflix per a veure. Aquí en esta casa tenim que Netflix de fet el hauríem de donar de baixa, però també és el que més utilitzem, no? Sí, ara estem utilitzant molt perquè jo volia acabar de veure l'última temporada que anava a permetre'm veure de The Witcher. Ja sabeu que en esta casa som molt fans del videojoc, dels llibres i ara de la sèrie, però només si és Henry Cavill. D'acord? I mon anem a la repassaeta. Vale, per què hem dit la repassaeta? Doncs perquè, anem a ser franques, perquè en este podcast lo que principalment és que som molt sinceres en vosaltres, vale? I una d'elles és que fa quasi un mes, vale? Aquí hauria de llevar la publicitat. Fa quasi un mes que Flins Arcade ens va donar una clau per a jugar a Switch del Sentry... Espereu, un segonet, aquí. Sentry City, vale? Ara vos explicarem una miqueta de què va. Sentry City per a Switch. I Cimer Valenciana havia de fer una review abans, a partir del dia 21. Vale? A partir del dia 21. Vale? Però no ho ha fet. Així que he pensat, bueno, i per què no obrim una minisecció a l'Opixtec que sigui la repassaeta? Pues aquí està. Anem a fer una breu repassaeta de Sentry City. Per fer-vos 5 cèntims, com ja vos he dit, està distribuït per Flins Arcade, que m'agradaria dir que és una publisher valenciana que van poder veure a l'Indie Dev Day i l'altre dia van estar també entrevistats per Joc Creuat, vale? I esperem, ojalà, poguerem vindre al Saga, també, en Saga Sala del Gaming, que com sempre, com en cada podcast i en cada directe, vos recordo que tenim les entrades obertes per a comprar, tant per a l'esdeveniment en si com per a la LAN. Així que no sigui perquè no vos ho recordem. Molt bé. L'objectiu és bàsicament enfrontar-te a la intel·ligència artificial. Vamos, un rotllo Terminator, però tu ets un personatge amb una pistoleta i a mi m'ha recordat molt de la dificultat i de les vegades que he mort, sense fer spoilers, a un Blasphemous. Literal, ¿vale? Literal. Jo sé que aquí n'hi ha gent que me dirà loca, ¿dónde vas? Però sí, Setri City, sí, ahir el van batejar com a Setri City, esperem que li arribi perquè sé que també l'han jugat i van fer la seva review. Bueno, és un típic tòpic dins d'estos mons apocalíptics on la tecnologia, no? Mira com el nostre podcast i els videojocs afectaven, no? I un rotllo Terminator.
Bé, n'hi ha moltíssimes coses, però si n'hi ha una que caracteritza el gameplay de Century City és el assaig-error. Vale? És a dir, has de morir 40.000 vegades per aprendre la tàctica i mecànica dels enemics i del jefe, o del boss, per a poder avançar. D'acord? Tens bales infinites, no has d'anar farmejant material, vale? I és tot estètica pixelada, i a banda d'això també és estètica futurista, evidentment. Vale? El mapejat és espectacular en el sentit de que és molt Matrix, vale? És un mapa així com rotllo 3D, on no me'n recordo si era Encuentros en la tercera fase, però me va recordar moltíssim a un dels pòsters d'això. Vale? Molt cyberpunk també, i no és fàcil, el que vos he dit abans. Equivoca't, aprèn i vens. I poca cosa més perquè tu has d'anar a fer... És que no vull fer spoilers i per això estic intentant triar les paraules. Per això parla com si tinguera un ictus o alguna cosa així, no? També, és que és molt difícil analitzar un videojoc sense spoilejar-lo, vale? Tot i que ja podria spoilejar-lo perquè ja el teniu a la venda i té un preu irrisori. Me pareix, si no m'equivoco, està a 5,99. Per tant, jo vos ho recomano. Bé, dit això, a mesura que anem avançant tenim diversos checkpoints, perquè sense els checkpoints encara seria més desesperant poder jugar, i és un joc, a més, molt adaptat per a la Switch per la seva mecànica. Vale? També vos dic que és un joc estil side-scroller, vale? Plataformeig també, i ja està en quant al seu apartat gràfic i algunes de les mecàniques que presenta. Plataformeig cyberpunk, vale? I de dificultat Souls. A més, sí que he de dir que una vegada agarres la mecànica o el truquillo, agarres la roda, sí que pot ser addictiu fins al punt de que se te poden passar 2 o 3 hores perfectament, I a més és d'aquells jocs en el que dius, he mort, me cabrejo, però torno a agarrar la Switch, no? I el violista crec que ha estat present davant. La música també, el tema de la música i el so del joc és espectacular i a més acompanya molt bé per a... Perdoneu, però és que el violista m'està fent ditets, gràcies. No, sap que estic intentant no fer spoilers i triar les paraules exactes i ell ha d'agarrar i fer-me... Saps que estàs blanca i jo estic moreno? Per què estic blanca? No ho sé, però estic mirant aquí i és com estem a la mateixa habitació. Sí, ha sonat molt malament, Jo estic morenet i tal, i ella està en modo caucàsica total. Bueno, així per a resumir, té molta cura en quant a l'ambientació, en quant a cada un dels nivells i a la seva música que acompanya perfectament al sentit i al motiu i a l'objectiu de lo que és Century City. Així que des d'ací, des de l'Opixtec, amb aquesta breu repassaeta sense spoilers, vos recomanem que el tasteu, que té un preu molt raonable i és evidentment un joc indie i que esperem que tingui molt d'èxit. Molta paciència, apreneu bé les mecàniques i també té puzzles molt interessants. Què tal, violista, el provaràs o què? No. Vale, us ha quedat clar, no? El violista no el provarà. Ho sento, les coses com siguen. Ojo, este és el que jugava la Roger l'altre dia, me pareix, pot ser? No, Roger no estava jugant a estos. Roger estava jugant i vaig a fer falca perquè és molt important aquesta falca. És que la imatge se sembla per això. Roger està jugant als jocs en català presentats per a Saga. Així que jo vos recomano que passeu pel seu canal per a poder estar al dia de lo que veurem a Saga Saló del Gaming. Vamos, falquita. Dit això, violista, què te pareix si anem a la secció de... Tenir un crio és un lío. Ah, no, que això és de... Tenir un crio és un lío. Del radio baixback. M'estàs vacilant. Però no sense un... I aquí estem una altra vegada nostra perquè... transi. La nostra transi. Què diem? És que algo vam dir perquè que la gent del chat sempre dia no sé què, no me'n recorde. Tenir un trio és un lío. Yes.
Molt bé, deixant de fora això... perquè Més d'un també- forat a un clavar, mai bé pot acabar. Violiste, Vale. centrem-nos, perquè ara en quina secció entrem? En tenir un trio és un lío, diuen aquí. Violiste, Què? centra't. Què? Videojocs! Ah! Filla, mira, jo al final m'he petat el cervell. Jo... És que no se pot. Així no se pot Pendoneu, treballar. Santiago No se estava pot treballar. destartalat. Santiago estava Ja destartalat. me l'esteu estorant des del xat. Bueno, comencem amb les notícies que hem triat per a vosaltres d'aquests últims 6 dies de la indústria dels videojocs. Ja sabeu que fem una tria molt curta, perquè si no estaríem aquí 2 hores. Però, menudo bombazo, el d'este matí quan mos hem alçat. I és que Jim Ryan, jefe de PlayStation, anuncia que abandona Sony Interactive Entertainment. El CEO de Sony Interactive Entertainment anuncia que deixa el seu lloc de treball i abandona Sony. I de moment, temporalment, serà substituït per Hiroki Totoki mentre busquen el seu successor. Se retirarà de manera oficial al març del 2024. Les xarxes han bullit de diferents maneres, vale? Que no anem a entrar, perquè tots sabem... l'han fet fora, o sigui, estic llegint el Roger, que és això el que volia fer. No volia dir això. L'han fet fora per no aconseguir que la compra de beca fracassés. Mira, l'han fet fora per mi, perquè aquí, entre nosaltres, ha sigut molt paquete en tota la història d'això mateix, Activision Blizzard King, vale? I com ha sigut un paquete i ha fet el ridícul, jo crec que al final ha sigut en plan, mira, no sé com li diran carinyosament, Jim, Jim Paquete. o és millor que ho fem d'una manera natural i amable, vale? També he de dir que des d'Xbox, el Tito Phil, sí que és veritat que ha sigut molt noble i li ha desitjat un missatge pues, de lo més, com ho diria, de lo més amable i neutral que sigui possible, no? Perquè al final, pues, evidentment, són competidores nates entre elles i són dos empreses potents i que, bueno, pues al final jo crec que el que has de demostrar és el que no va demostrar Jim Ryan amb tot el que ha passat amb Activision Blizzard. Vale? Dit això, doncs és la primera notícia que vos portem, una despedida, i que aquí, de moment, tot i que estimem PlayStation, no mos afectarà. Bueno. Tu estimes PlayStation, jo me cau en bé i prou. Estic d'acord en Roger que mos diu va de senyor, segurament de cara a la galeria. Home, és que ha de mantenir la neutralitat i l'aparença, no? El dir, sí, a mi em sap greu que t'hagi passat això, o sigui, que te'n vagis perquè ets un factor important per a la indústria i per a Sony, però... I per dins, vés-te'n a cagar, saps? Bueno, pues anem llegint des del xat per a que la gent que mos està escoltant al podcast també veiga de la manera que anem participant amb la gent del xat i poder ampliar una mica més la informació. Violiste, la següent notícia que tenim. Diu un anàlisi de Resident Evil 4. Vale, Per cert, el remake i el DLC este? El Violiste no és fan de Resident Evil. M'he quedat ahí. Vale? O sea, el Violiste no és fan de Resident Evil, però ja sap el que m'agrada a mi i evidentment avui vos havia de parlar molt breu de l'èxit que ha tingut el DLC Separate Ways de Resident Evil 4. Ho he dit bé. Gràcies. No l'he cagat, que la Cimer tenia temor de que la cagara. No, hosti, no anem a obrir el calaix de merda perquè volem que gaudiu dels videojocs, però l'altre dia no sé qui me va comentar, que va dir, és que la química que teniu quan esteu en directe, i jo... No hi ha química, és tot teatre, home, per favor, quines coses. Podríem fer un podcast només parlant de natros, o sea, vivint, no? un dia a dia en natros, i fliparíeu moltíssim. Bueno, Ada Wong... Un dia de simios. Un dia de simios. L'aventura paral·lela, que ja us vaig explicar a TikTok en què es basava, recordeu que Separate Ways no va entrar amb l'eixida de Resident Evil 4 amb la GameCube, sinó que va entrar quan se va reeditar per a la resta de consoles, perquè el DLC que sí que se va presentar per a la GameCube va ser l'Assignment Ada, vale? Però era una història paral·lela que no entrava en el cànon de Resident Evil 4. Per tant, el que s'ha apostat ara
és per deixar Separate Ways com el DLC canònic i oficial per a Resident Evil 4 Remake, i que la veritat és que mos ha deixat com esperàvem. És un gran DLC i ja era hora també de tornar a veure Ada Wong i amb més xitxa, no? Amb més xitxa, més temps amb ella per poder jugar i per a poder gaudir d'estos vora unes 4-5 hores de DLC. Aquí l'hem tastat, encara mos queda per acabar-lo, però com ja sabem de què va, pues tampoc mos farà cap spoiler el que anem a llegir. És Resident Evil, tota la seva saga és de lo millor, a banda de Silent Hill i tal, que ha pogut parir el gènere del terror en quant a survival horror, ¿vale? I jo crec que Separate Ways o Camins Diferents no baixa el llistó que té Resident Evil 4 Remake. Vale? Espanya oscura i rural, seguirem el camí paral·lelament de Leon Kennedy i mos trobarem en ell al llarg del camí. Una exquisita sensació en el gameplay, la bandera del survival horror de Resident Evil i amb la millora de lo que comporten tots els remakes. Anem, què més tenim? Cyberbug. Un altre DLC que ha sortit i que marca un abans i un després també de la setmana passada, que la setmana prèvia a la sortida del DLC de Cyberpunk va haver una actualització molt potent que vos recomanem i que provar-la i que a més ho heu de fer amb nova partida, i és Phantom Liberty, que és una aposta per ampliar el món de Cyberpunk. A mi Cyberpunk és un joc que m'agrada molt, però malauradament està ple de bugs. Sí que m'he trobat en el DLC algun bug, però encara no he pogut tastar l'actualització 2.0 com a tal, per tant sí que he vist millora gràfica i de càrrega de textures i de més, perquè és el que més problemes donava, a banda de que els NPCs i els cotxes feien el que volien, però ahí està. Malauradament Phantom Liberty no ha agradat a la gent majoritàriament i continua sent una petita taca dins del currículum de CD Projekt Red, que ja sabeu que sí, amb un The Witcher el tenim molt estimat, i bueno, continuaran treballant sense descans per millorar Cyberpunk. Què més tenim, pagatros, per contar-vos? El tio Alan Wake. N'hi ha gent que ja t'ha estat Alan Wake 2. Jo ploro perquè el vull tenir ja, vale? El vull tenir ja, i malauradament sí que he de dir que ha rebut crítiques per parèixer Resident Evil, però anem a veure, és que és inevitable. Vull dir, uns mamen d'altres. Sí que Alan Wake és el pare de moltes coses del survival horror, però és obvi que l'estela que deixa Resident Evil havia de fer, o esperadament havia de fer, que Alan Wake tinguera reminiscències, ¿vale? Remedy mos està presentant una gran joia i no hem volgut llegir spoilers perquè evidentment el volem portar així en primícia pel meu canal. I sí que el bategen com un dels jocs més ambiciosos de Remedy. Així que res, mos quedarà esperar una miqueta més, unes setmanes per a poder tastar-lo, i amb moltíssimes ganes, perquè hem pogut veure també imatges de la seva edició física col·leccionista, que és Melassa, però a veure, si algú vol comprar-me-la, jo lliste. Parlen d'un mapa enorme, vull dir que potser agafa consistència a nivell d'eternitat hasta que te'l passes. És a dir, 4-10.000 hores ahí pa... Com en Starfield, no? Que pots ahí anar fent hores i hores, no. Home, estaria guapo un survival horror de món obert, saps? Seria molt heavy. I què més tenim? Tenim 2 notícies més. Open World! Ara passem a Xbox i la realitat virtual, escolta. Sí, perquè xCloud serà compatible amb les MetaQuest 3 per a poder gaudir del joc en el núvol a través de la realitat virtual. Ja sabem que una de les coses que ens queixàvem els Xboxers era que PlayStation avançava molt ràpidament en el món de la realitat virtual, que era és una de les seues abanderades. Pel xat mos diu el Roger que les volem sense el cloud. Clar, seria lo lògic, seria el que veritablement voldríem, no? El poder gaudir-lo i que no sigués per xCloud. Tenim
se va anunciar, si no m'equivoque, ahir mateixa, la data de sortida de les MetaQuest 3, que a Espanya tindrà un augment de preu, com acostuma a passar en moltes coses a nivell tecnològic i de videojocs, respecte a l'anterior model, vale? Que arribaria fins als 550 euros el model bàsic. Jo vos ho redondejo, perquè això de veure 549 o el 99, pues la veritat és que me molesta prou. Jo què voleu que vos digui? És que no me les comprava ni que me les regalen, tio. O sea, se les poden ficar pel Pempis. Què m'estàs contant? El que sí que és veritat és que també vam poder veure com funcionen aquests jocs mitjançant l'Xcloud amb les Virtual Reality MetaQuest 3. Així que esperarem a veure què és i qui ho puga tastar, també vos ho dic. Però sí, oficialment, encara que de manera adaptada, Xbox dona el salt a la realitat virtual gràcies a Meta. I crec que només mos queda una noticieta més, no? N'hi ha aquí algo de terror. Escolta, Fàtima. Per què? Doncs perquè la terrorífica pel·lícula de Five Nights at Freddy's ja ha sigut presentada en societat, per dir-ho d'alguna manera. Tenim ja la seva durada i, evidentment, és de lo més esperat. Oficialment s'estrenarà per al dia 1 de novembre. Si no coneixeu la saga o la llicència de videojocs de Five Nights at Freddy's, és simplement uns robots... No, això té un nom i mai me'n recorde com són se ninotets. diuen. Sí, però estos ninotets... Ositos, osets. Bueno, el tema és que mentre me surt el nom, vale? Animatrònics. Peluixets. Són animatrònics, vale? Són animatrònics i tu, de la manera més senzilla per explicar-vos el naixement de Five Nights at Freddy's, és que tu has d'aguantar i sobreviure unes nits mirant unes pantalles de seguretat, unes càmeres de seguretat, i has d'aguantar-te per sobreviure. Antes als Estats Units que aquí, Sí, això sí, evidentment se presentarà primer allà. I també una cosa que vos vaig a dir és que està darrere Blumhouse, vale? I Blumhouse ja sabeu que està darrere de molts grans... Digues, Violiste, perdona. No, acaba. Ja? Vale, que és que, a part de que s'estrena als cines, també s'estrena a la plataforma de streaming Peacock. Mira. Que ho sapigueu, als Estats Units és mogolló de famosa, de fet molts partits de la lliga de béisbol gran i altres tants documentals i demés funcionen molt per Peacock, és un rotllo Apple TV i coses semblants. Bueno, pues pronto arribarà cap així, perquè ja va passar el mateix amb el que va ser Twitch en el seu moment, abans de ser Twitch, o sigui que... Bueno, dit això, el Freddy Fazbear's Pizza ens esperen amb el seu protagonista, que serà evidentment un guarda de seguretat nocturn al restaurant, i ja veurem què passarà. Jo li poso moltes expectatives bones perquè és un joc que agrada molt. És que m'estic preocupant per la publicitat, vale? M'estic preocupant per la publicitat perquè la gent que mos esteu escoltant no ho veieu, però la gent que mos està seguint en directe és una mica complicat si surt ahí una publicitat i no mos poden escoltar. Però bueno, vos subscriviu més i ja fàcil. està, no passa res. Ja és veritat. Hem de viure d'algo, jo ho sento molt. Bueno, jo no, jo visite que soc profe, però la símia ha de viure d'algo, ja està bé, no passa res. Bueno, el que ha dit el Violiste, a Peacock estarà i tant a cinemes com al Peacock el 27 d'octubre. Serem capaços de sobreviure 5 nits amb els animatrònics? Ja ho veurem. Violiste? Per si no t'has enterat! Hem fet una petita secció que es diu... Pertita. Per si no t'has enterat. Perquè són titulars i ja està, vale? Del món dels videojocs, però que veiem necessaris parlar-vos avui. Vols que te cronometre? Te dono 30 segons per fer els titulars. Tots? Sí, no, te sobraria temps, diria jo, Vale, vull dir que no... Vinga. Cronòmetre... El Violista me dona 30 segons per a dir-vos estos per si no t'has enterat. 3, 2, 1... Ja! El frustrant de Callisto Protocol entra als jocs del mes d'octubre de PlayStation Plus. Presentada ja i demà surt l'edició col·leccionista de Guild. Ja sabeu que ho vam jugar així en este canal. 25 milions de videojugadores de Minecraft Dungeons des de maig del 2020. Buah! Demonology surt del període anticipat de Steam i ja el podrem comprar de manera natural. Counter-Strike 2 gratis en Steam. La nova Lara Croft és animada i té la veu de Hayley Atwell. Netflix i l'estudi de Castlevania acaben de presentar el seu nou anime i es suma també a la llista Devil May Cry.
32 segons 89 i perquè m'he equivocat i l'he aturat. Ho sento. No, t'has passat dels 30, has perdut. Perdona, però està molt bé. Me deus, vos acabe me de deus donar... un sopar. Me deus un sopar... Vos acabe de donar 6 titulars del món dels videojocs en 32 segons. Miau, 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 miau. Està bé o no està bé? Me doneu el vistiplau al xat o què? Bueno. Consta que realment són 33 segons i pico perquè l'he aturat. L'he aturat sense voler perquè pensava que ja havies acabat de llegir. Ai, sí, no se pot treballar. No, pa què? Però bueno, ara canviem de terç perquè mon anem amb el violista i tecnologia, però no sense abans passar pel... Transi. Ja està, ja m'ha arribat. Què? Hasta aquí, ja Ha llegó. arribat la transi de la Cimer... No, de lo Pixel... Clar, és que ho fem al canal de la Cimer i perdo ja la identitat. Ja no aquestes coses, ja veus tu. Bueno, passem en una notícia curiosa i interessant, bàsicament perquè és una mica alarmant. Jo no sé vosaltres com portareu la seguretat, però avui en dia la cosa està xunga. Jo utilitzo, per exemple, aplicacions com KeepPass, utilitzo l'Authenticator de Microsoft, que no és el més fiable del món, però també utilitzo l'Authenticator de Aegis, per exemple. La qüestió, i la notícia que és el que ens atany, milers de milions d'adreces de correu i contrasenyes se n'han anat a fer la mà a internet, aixina que, ojo, no parlem de centenars, no, parlem de milers de milions, és pa cagar-se. Bueno, cada X sempre ens trobem en que hi ha una filtració de contrasenyes i correus electrònics per internet. Jo no sé a quina empresa li interessa fer això, no sé si és que canvien de servidor i l'empresa dels servidors s'indigna perquè ja no seguiran cobrant milionades anuals, però bueno, la qüestió és que més de 3.800 milions de combinacions de correu i contrasenyes s'han anat a fer punyetes en una filtració. Perdona, però Machinito acaba de dir una cosa al xat i vos vull comunicar que en el podcast d'avui, almenys de manera natural, no aneu a escoltar Spotify perquè no m'està deixant reproduir perquè n'hi ha un problema amb el meu compte. I Machinito, des del xat del directe que vosaltres esteu escoltant, mos diu: per això Spotify m'ha fet canviar el password. Pues jo no l'he canviat i he entrat. Ups. Ha sigut molt raro. Jo he entrat, però és veritat que no m'està deixant reproduir perquè esteu la música que mos acompanya en cada... O sigui, estem parlant sense música de fons? Sí, estem parlant sense Vaya música caca de fons. de podcast. No passa res perquè per a gent que mos esteu escoltant al podcast ja afegirem la música després. I m'agradaria aprofitar... Perdoneu, perquè m'agradaria aprofitar perquè Emilio Castelló mos diu: un viola hauria de donar més marge. Ahí ho deixo, violiste. Mentre llegim a Roger, que Roger s'ha quedat encara amb la notícia del Jim Ryan. Emilio Castelló, vaig a procedir a expulsar-te i bloquejar-te. A veure si en Jim Ryan haurà plegat pel forat de seguretat de PlayStation Now. Bueno, ahir mos ho quedem, Roger, gràcies, quan mos escolten. I violiste, perdona, continua amb el tema perquè, com podeu veure, hem tingut problemes amb l'Spotify. Jo no. Vaja. Jo no n'he tingut, jo he entrat perfectament. Però bueno, la qüestió i el resum de lo que veníem amb aquesta notícia. Si voleu, si necessiteu saber si les vostres contrasenyes i correus han estat filtrats, que per cert a la Cimer li va passar fa uns mesos, la última filtració que va haver, a la Cimer li van filtrar el seu correu i la seva contrasenya. Per sort ningú va entrar. No sé si la vas canviar, me sembla que sí. De tot ho vaig canviar. Pues eso. De tot el que té que veure amb Cimer Valenciana. Pues lo dicho, No total. podeu hackejar-me. Vos recomano i certes, i la pàgina és de fiar perquè és de NordPass, vull dir, està, pues eso, lo dicho. Vos recomano la pàgina Cybernews, ¿vale? Vaig a ficar-me aquí ara al Twitch, que no tinc el xat obert, i vos passo exactament la pàgina on podeu comprovar si les vostres contrasenyes se n'han anat a fer la mà. Només en que fiqueu el telèfon o el correu sabreu si s'ha filtrat una cosa o l'altra. La contrasenya no heu de ficar res, no vos ratlleu. Vale? I la gent que ens està escoltant és ZYB alta ERNEWS.com /personal-data-leak check acabat en ZK i /creuada. Pues eso. Bueno, només en que entreu a Cybernews, gràcies Cimer per la teua Per deletrejada, està guai, està l'assumpte, molt bé, molt bé.
Això d'anar a un concurs d'estos tindríem problemes. No, a mi no se me dona gens bé de letrejar, ho sento. No. Se me dona fatal de letrejar. Tindríem problemes serios. Però bueno, només en que entreu al Cibernews, ximpun, arreglat. The following... Mira, veus? Aquí ens han compartit... Tot això Des t'han del filtrat? Des del xat, la gent que mos està compartint Ja veus. A veure, vaig lo que li han filtrat. Sí, m'ho crec. Teleta marinera. Pues ànimo, Bueno. Machinito, tu sí que pots. Sí. És llei de vida, Vull dir, és inevitable. Jo per això sempre tinc l'autentificació en 2 factors i tots els jaleos possibles perquè tinc molta agonia. És que és inevitable. Tenim 50.000 serveis Massa. de 50.000 coses. Ja no només parlem de streams, ja no només parlem de correus electrònics, no, tot. El banc, qüestions de feina, tot, absolutament tot. Mira, per aquí van... Tenim també Roger que mos conta... Mare meua. Sí. A mi fa por mirar-lo meu. Lo únic bo que n'hi ha de tot això és que t'enteres de lo susceptibles que som a ser atacats, a ser intrusats. Però és que no escriu M'agradaria verb destacar intrusats. que principalment Twitter és el que més ha estat atacat. Sí, sempre, claro, llei de vida. Vale. Bueno, activeu, per favor, des d'aquí un consell de l'Opixtec, activeu l'autenticació en 2 factors. Sempre. Gràcies. Sempre. És un conyazo i fa mandra, però Sempre, absolutament sempre, per favor, no dubteu en en el món dels activar-la. videojocs, de fet, un dels pioners en això va ser Blizzard, si no m'equivoque, amb la doble autenticació per al Battle.net. Ah, mira que bé. Vamos, de lo que jo he jugat és el primer que vaig veure. Bueno, tiro. Ara què tenim? Ara tenim Huawei. Que raro. Huawei, la millor marca del món. Vale? Per a tots aquells que sou fervents seguidors com jo de Huawei, la marca més reventada internacionalment per part dels estats que li tenen por i els tremolen els ous cada vegada que la companyia xinesa inventa algo, evoluciona en algo, doncs bueno, han tret la MatePad Pro 13.2. Ei, tal qual, les polsades, 13.2, queda claríssim. Una tablet impressionant, amb el mateix processador Kirin 9000S, que és la versió modificada, perfeccionada i de 7 nanòmetres, o almenys això diuen, amb 5G. No n'hi ha res més a afegir. Una meravella, és la competència directa de la Samsung Galaxy Tab, és la competència directa de l'iPad Pro, és una tassa de refresh de pantalla de 1400, entre 12 i 16 GB de RAM, el que vosaltres vulgueu, o 256 i 512 de memòria, perdó, de disc dur. Compte que també podeu arribar a 1 tera, ojo al dato. Les càmeres, lo habitual, 13, 8 megapíxels, qüestions bàsiques i senzilles per a les utilitats business, per dir-ho... Això volia preguntar-te. O sea, ¿para qué mos recomanes aquest? Personalment, este tipus de tauletes funcionen molt bé per a utilitats d'ofimàtica i business. Gent, viatges, vosaltres que feu moltes teletrucades, videotrucades, edició en determinats programes, dibuix, donat que també disposa de llapis, digital. Jo personalment utilitzo la meva Surface, que algun dia canviaré, si tot va bé. Serà per alguna d'aquestes, siga Samsung, siga Huawei, que són les marques que més confiança m'aporten a mi, i que utilitzen Android, fork d'Android en el cas de Huawei, i Android Samsung. Per a lectura de partitures i per a escriptura de partitures, també, per què no? Edició i dibuix. Joder, que completa. Nosaltres és que a casa som de gastar la tablet. Ara no tant, perquè si tens portàtil, depèn, ja gastes menys, però sí que és veritat que durant molt de temps nosaltres a casa érem fidels a la Surface. Totalment. Jo encara l'utilitzo pel conservatori, perquè pesa un huevo l'ordinador i la tauleta m'ajuda a llegir partitures i als crios els puc ficar exemples. Però bueno, molt bé. Déu-n'hi-do. Bueno, Per cert, la pantalla és OLED i és flexible, és a dir, que si mai t'assentes sense voler damunt de la tablet, cap la possibilitat que es parteixi abans el cos d'alumini i vidre, si és així que no pas la pantalla. És que, perdoneu, però vaig a contar-vos una anècdota. I és que un dia ma germana va xafar una tablet recent comprada. Sí, ¿vale? tal qual. I l'ordinador. Bueno, i l'ordinador. I un ordinador també. Sí. Que jo, si sigués ma filla, me l'hagués carregat.
Tela sí, marinera. va ser un trauma. Va ser curiós. Ara tornem amb Xbox, no? Sí, però ens n'anem a Xbox per algo curiós, algo diferent, una meravella. Tothom sabem que Microsoft sempre ha format part de la Fórmula 1. Sempre hem sabut que tant Acer com Microsoft han format part de l'escuderia Ferrari en alguna època de la seva vida. També sabem que Google, per exemple, sobretot el seu explorador Google Chrome, forma part de McLaren. Doncs Microsoft torna a la Fórmula 1, concretament la marca Xbox, a l'uso, i Microsoft en els laterals de l'aleró davanter, però en aquest cas amb l'escuderia Alpine. ¿Vale? Lo que es la filialíssima de la filial Renault, doncs bueno, aquí està, ¿vale? Bàsicament es converteix en soci oficial Microsoft i Xbox, concretament, de la consola, ¿vale?, informàtica de l'equip BBT Alpine F1. Entre les seues principals característiques o les principals fites a complir, doncs bueno, participaran tant l'escuderia com a Microsoft participaran en evolucions conjuntes per als seus propis videojocs de Fórmula 1, de motorsport i altres àmbits relacionats amb el gaming, i de la mateixa manera Microsoft li ofereix els seus serveis a Alpine per tal de gestionar la seva telemetria i la seva gestió informàtica dintre de l'escuderia. Brutal per a la gent que vos agrada. Mola, a mi personalment me sembla curiós. Alpine no és una escuderia que me motivava molt les coses com siguen quan va començar, perquè era l'extensió de Renault, però com està una miqueta de capa caiguda tampoc és que, jo què sé, què voleu que vos digui. Se n'hagués pogut anar a Microsoft a Aston Martin, també, saps? No sé. Segurament el coloret verd li hagués sentat molt millor. Veigues. Les coses com siguen. Bueno... Continuem amb la casa. Sí, continuem amb Microsoft. En aquest cas continuem amb la versió, amb el Copilot de Microsoft. És la intel·ligència artificial aplicada o instaurada a les aplicacions de Microsoft, sobretot principalment les aplicacions d'ofimàtica, Office 365, encara que a nivell europeu no podrem gaudir d'aquesta. Les coses com siguen, milloren l'experiència de la intel·ligència artificial d'una forma senzilla, segura i responsable, diuen. Ja veurem fins quin punt Microsoft, que es caracteritza per irrompre en les nostres dades, sí o sí, realment compleix això, segura i responsable, ¿vale? La companyia també ha incorporat estos copilots basats en intel·ligència artificial als productes més utilitzats, que és el que us estàvem comentant, i la gràcia és unificar totes aquestes capacitats. Dintre de Windows 11 també s'utilitzarà, 150 noves funcions s'han quedat ahí una miqueta a mesura que aniran evolucionant poquet a poquet, s'aniran coneixent xino-xano. Òbviament el Bing ja les té incorporades i bueno, dintre de Surface quedarà i les seues utilitats pràctiques, al igual que vos comentava abans amb la tauleta que hem comentat, doncs ens podran permetre una edició a nivell gràfic i a nivell segurament d'àudio i per què no de vídeo, doncs alguns avantatges diferents als que coneixem avui en dia a base de ratolí, teclat i de dreceres. Pues bueno, la frase que diuen és Microsoft Copilot, el teu company dia per al dia a dia. No sé, pareado curiós, la veritat. Les coses com siguen al nivell de Catalunya, l'estat espanyol i Europa trigarà molt en arribar. Qüestions referents a la protecció de dades, com li està passant al Zuckerberg amb el Threads, ¿vale? Sí. Faran que es retrase moltíssim fins que accedeixin o arriben a un acord en la Comunitat Europea, el Parlament Europeu, juntament amb Microsoft. De fet, sobre Threads, molta gent que vam accedir mos han tancat les portes, tot i que el nostre perfil encara continua, i ara des d'Instagram, com a curiositat, per si no ho sabíeu, teniu el número de la cua
per accedir a threads en el qual vos trobeu just baix del nostre nickname. La cua, ojo al dato. Doncs bueno, res, el que vos comentava, no? Copilot per a Windows, per al Paint, per a les fotos, per al Snipping Tool, per al Clipchamp, edició de vídeo, per al bloc de notes habitual, per al nou Outlook, per cert, molt recomanable el nou Outlook. M'agradaria tenir temps per a fer una espècie de review. Han canviat la interfície, n'hi ha moltes opcions noves per a l'explorador d'arxius. Espera, Violiste, perquè abans dia que està a punt d'arribar perquè encara tenim un marge de temps per a fer el canvi, no? El canvi oficial. Me pareix. Ara no vos sé dir el dia, Estàs parlant del... Outlook? Del mail de Windows a l'Outlook. El mail de Windows a dia d'ara no es dona de baixa, encara funciona. Vale? El client de correu de Windows seguirà, de Windows 10 concretament, seguirà funcionant i jo personalment és l'alternativa que tinc dintre de Windows. Òbviament, recomanació de l'Opixtec, sempre Thunderbird, vale? Però si vos mola els productes i la productivitat de Microsoft, l'Outlook nou està i pinta molt bé. Vale? Tot i així, el que deia la Simer, el que comentava la Simer, el client de mails de Windows encara estarà actiu un temps més. Què? Ara una notícia que per tu, una part d'ella t'encanta. No per res, perquè és molt pesat amb el cercador. Vivaldi arriba a l'iPhone. Tots aquests Apple-addictes que en sou mogolló, que no teniu personalitat. És broma. Vos estimem igual si escolteu l'Opixtec. Menys 1.000 subscriptors. Estos que no tenim, no? Mos quedarem en números negatius. Bueno, vos estimem a tots per igual, intentem portar les notícies més curioses. Doncs Vivaldi, l'explorador web més personalitzable, inclús més que l'Edge, que ja és dir, ojo al dato, ja és dir, perquè l'Edge té infinitat de plugins, infinitat d'extensions, infinitat de tot. Disculpeu, sentireu un colp. El Vivaldi arriba a l'iPhone. Finalment ha arribat. Ja té versió per a iOS, vale? L'alternativa directa a lo personalitzable per a explorar internet, l'alternativa directa a Chrome, a Edge, es pot enfrentar, ja me contareu què tal, no tinc iPhone, no el puc provar, però si és com la versió de Windows, tot i la quantitat de pes que té, perquè té el seu pes en dades, funciona d'una manera molt fluida i pots arribar a ser molt, absolutament, molt creatiu i molt eficient a nivell de productivitat. Això és una paraula que li agrada al violista quan parlem de tecnologia. La tecnologia ha de ser eficient i que et doni els menys problemes possibles. Total. Perquè si no, se suposa que la tecnologia ha de millorar una mica el nostre dia a dia, però és important. Se m'acaba d'ocurrir que l'editorial d'avui haguera pogut ser, o una de les curiositats d'avui haguera pogut ser un comentari que Bill Gates havia fet arrel de la eficiència de la humanitat en base a la tecnologia. Es queixava de que pa què collons plantem tants d'arbres, pa què hem de reforestar tant si realment a la llarga la tecnologia segueix tenint el mateix problema, no? És a dir, el consum energètic i quasi el mateix volum de contaminació. És a dir, que per molt... Això és un tema clar, és a dir, que per molt... Clar, ojo, i de molt de debat. Cal dir que era clickbait tots els titulars que he vist, però la justificació de Bill Gates era molt lògica. Diu, òbviament hi ha que reforestar. Diu, però per què mos emperrem en reforestar si el que mos hem d'emperrar és en fer que la tecnologia sigui més eficient i menys contaminant? També. Però bueno. Això seria una frase d'estes per acabar el podcast d'avui. Pues l'he fet abans d'hora. Després farem un tall i ho passarem al final. Mos queda una cosa. No passa, ho passarem al final. Violiste, què mos contes més? Pues ara anem a Linux. Al igual que Vivaldi acostuma a tenir gran part del seu codi en codi obert i una altra part és una mica privativo, pues com passa en la gran majoria de les millors aplicacions que tenim als nostres telèfons i als nostres ordinadors. Ara anem a parlar de Gnome, que li diu molta gent, Gnome, que li dic jo, que no tinc ni punyetera idea, i... Sí, Gnome, no sé, és igual, és el que hi ha. Per a tots aquells seguidors de Linux com jo, que utilitzem, i ara mateix en el meu ordinador estic utilitzant Ubuntu Studio, en la seva versió en KDE, doncs bueno, ha sortit New Flash 3.0. Totes aquelles persones que utilitzeu i utilitzem, com jo, lectors de RSS, és a dir, lectors de feed, de notícies, estem d'enhorabona, ja l'he provat i puc dir que li han fet una polida
en aquest lector impressionant. En KDE Plasma me funciona perfecte. Clar, les llibreries són GTK, així que no tinc cap problema, no hi ha cap tipus d'incompatibilitat. He aconseguit sincronitzar sense problema en un nivell una mica dubtós al principi, val? Perquè no tinc codi d'API, no pago l'InnoReader Pro, doncs això, he aconseguit sincronitzar el meu lector habitual privatiu i amb mogolló de publicitat, InnoReader, competència directa de Feedly, doncs he aconseguit sincronitzar-lo amb el Newsflash i vos he de dir que es veu de meravella, polit, net, a l'esquerra tenim una columna amb les típiques fonts, al centre tenim la columna de les notícies principals amb un xicot de resum i cada vegada que nosaltres cliquem sobre la notícia a la dreta se'ns desplega la notícia sencera que es pot llegir. Bueno, han millorat l'aspecte visual, han millorat l'aspecte fluid, han millorat l'aspecte de lectura. La reproducció de vídeos encara dona problemes amb el GStreamer, però poquet a poquet estan treballant en ello. I, bueno, jo vos la recomano, que la proveu i ja me direu el què. Bàsicament, com a Feed, Feedbean, Fiverr, Freeze RSS, InnoReader, Miniflux, Newsblur i Nextcloud News són compatibles ara per ara amb el Newsflash 3.0 de GNOME. Per cert, desenvolupat per la pròpia interfície de GNOME. A mi el que sí que m'agradaria és que la gent que ens esteu escoltant, que si tasteu alguna de les coses que vos recomanem així, tant sigui videojocs com tecnologia, mos ho deixeu als comentaris, perquè mos agradaria saber que parlem per algo. Ha sonat molt malament. És veritat. Mos agrada saber que mos esteu escoltant perquè vos agrada el contingut que vos portem, perquè teniu curiositats i inquietuds al igual que nosaltres, i qui no, perquè sou uns freaky hunters i mos seguiu allí on anem. Genial. Bueno, doncs amb això fem transició perquè m'on anem a l'agenda. Escolta, que bé t'ha sortit això. Pareix un mes. Has vist? Agenda, violiste. Agenda. Què tenim? Me toca a mi? Comença tu si vols i jo faig els altres. Vale. 13 i 14 d'octubre a Barcelona. Espera, vull fer un apunt a veure. Hem avançat algunes dates perquè la setmana vinent estarem a un lloc que ara vos direm. Així que per si de cas no podem reubicar la gravació del podcast, que sapigueu almenys algunes de les coses que ja sabem de la setmana vinent. Pues vale. Muy bien. 13 i 14 d'octubre a Barcelona, què passa? 13 i 14 d'octubre a Barcelona, ja, ¿vale? Sí. Se celebra la Pokémon Go City Safari. Que per cert, fa no res se va fer un esdeveniment de Pokémon, que allà va estar gent de la Copa Catalana de Pokémon. Pues bueno, bàsicament és un popular joc, ja el coneixem, no, el Pokémon? El popular joc de realitat augmentada, fantàstic que... Vale. Pues bueno, la festa esta, bàsicament, el que intenta és que tot Cristo gaudeixi del joc. Molt bé, Simer, t'ha quedat molt bé. Podem fer un tall d'això. I d'esta risa de iaia que t'ha sortit ara també estaria guai. Bueno, no res, un esdeveniment exclusiu, ¿vale? En el que se celebra en molt poques ciutats al món, les coses com siguen, i Barcelona serà l'afortunada. Així que, doncs bueno, Niantic ha triat esta nova ciutat, Barcelona, nova ciutat, que té els seus anys, però a nivell de Pokémon GO és lo que hay, i a pegar voltetes, a cazar Pokémons i a celebrar el Pokémon Day, fantàstic safari. No Barcelona, m'emborrona. Més borrona. Més borrona? Sí, m'emborrona... Més borrona. Sí. Bueno, sí que és veritat que ja sabem que Barcelona és una ciutat triada per molts sectors tecnològics, audiovisual i del videojoc. I bueno, és interessant. Pues bueno, també tenim el 4 d'octubre, ens anticipem molt, Canva presenta un esdeveniment, està ahí programat, totes aquelles persones que acostumem a utilitzar el Canva per a fer 50.300 edicions, tant sigui per a l'institut, com sigui per als nostres overlays, com sigui per a lo que sigui. Molt recomanable en aquells que sigueu professors, que agafeu la vostra carta de nomenament, l'envieu al Canva i tindreu el Canva Premium il·limitat de per vida mentre sigueu professors. I si no ho bloquegen algun dia, les coses com siguen. Jo ho vaig descobrir i és una meravella de la natura, les coses com siguen. Doncs bueno, res, el 4 d'octubre sortiran novetats, ja vos les portarem ara per ara. No han parlat de res més, no han fet ni nota de premsa. La qüestió, i té un títol,
que comenci la màgia. Així li diuen. Portaran actualitzacions, parlaran del seu redisseny, parlaran de noves aplicacions. Perquè no sé si ho sabeu, però el Canva cada vegada té més extensions i noves aplicacions que pots incorporar dintre. I què? Te toca a tu. I continuem amb demà. Demà mateix, per la gent que ens esteu escoltant el podcast, I avui? Potser avui. I ahir? De fet va Això començar també. ahir. No estic parlant d'això encara. Vale. Però n'hi ha coses que han començat fa uns dies, ¿vale? La Cime Però s'ha saltat el comencem guió. Pel 29 de setembre, a les 11 del matí, al Discord de FemDeps, la comunitat o associació de desenvolupadores dones i persones no binàries de videojocs, junta Game Love Barcelona, fan un esdeveniment dedicat a les dones i persones no binàries de la indústria del videojoc. Malauradament heu d'estar dins del Discord o fer una inscripció prèvia per a poder accedir, i jo vos recomano que són taules molt potents amb persones professionals de la indústria del videojoc, dones i persones no binàries. M'agradaria fer un xicotet apunt per a totes aquelles persones que no us ha quedat gaire clar l'assumpte. Sí, el Canva pots utilitzar el Canva Premium si eres professora o professor, sí, mestra o mestre. Hi ha un benefici i gràcies a ser això, i és que utilitzes el seu programa segurament i li faigues publicitat. Simplement, el que jo vaig fer en el seu moment i s'ha de fer ara és demostrar que eres profe. Com ho fas? Amb la teua carta de nomenament. Sigue si tens vacant, sigue si fas substitució, sigue si tens una plaça eterna d'aquestes de carrera. Aixina que, lo dicho, vas a la Generalitat de Catalunya, te'n vas a l'Atri, te descarregues la teva carta de nomenament, li envies mitjançant un formulari del propi Canva a Canva, te verifiquen, comproven a l'institut on treballes i arreando. De fet, inclús, per a totes aquelles persones que gestioneu la informàtica dintre dels instituts i les escoles, el propi centre pot sol·licitar a Canva formar part d'aquest benefici educatiu i pagant, no sé si pagant una xicoteta llicència o no pagant-la, no sé com funciona, perquè no sé si comercia igual que Google amb les nostres dades, podeu demanar una llicència premium gratuïta i oberta per a tot el centre. Recursos que avui dia són necessaris i que vos estalvieu una pasta, la veritat. Mogolló. Però vull recordar l'esdeveniment de demà, que és molt important per a la indústria. Fem Loft. Per a les dones i persones no binàries. I això, 29 de setembre a les 11 al Discord de FemDeps i el que li han nomenat a este seguit i cicles de conferències al voltant de la indústria, Fem Loft, Game Love Barcelona i FemDep. Després hi ha on mon anem, lo Pixtex se'n va de viatge. On anem? Amposta. On anem? A les Terres de l'Ebre. On anem a la terreta, com Déu mana, collons. On anem a les terres? On anem cap a la nostra terra, o compartida, és que se celebra el Bug Experience Amposta 2023, una nova edició del Video Art Gaming Experience, una fira dedicada no només a la part educativa sinó professional de la indústria i que girarà al voltant de dos coses. Ostres, que me'n dona. Pega-li fort. Avui podrem fer molts talls, Per favor, no vos estigueu per fer tallets. Els que estigueu a l'Spotify ho estareu veient, els que estigueu a Twitch ho estareu veient i els que estigueu a YouTube també. I, de fet, ho veureu tot el món en vídeo, se pot veure, sí, a part d'escoltar. Sí, perquè a l'Anchor se pot penjar videopodcast. Tot. Per cert, Anchor, que ja Anchor gao la toalla, perquè s'ha quedat la cosa en Spotify Podcasters. És que a mi m'agradava el nom d'Anchor, i també. No per l'atracció de PortAventura. Que per cert, està en venda. Hi ha una atracció que es diu Anchor? Sí, el de les plataformes de los Maya que anaven tirant pistoletes d'aigua. Vale, hòstia. Que quasi ningú sap perquè està super arraconat aquesta atracció, però és molt xula per quan estàs cansada de caminar. La que és com el zig-zag? Que pegava voltes sobre si mateixa amb els dracs, no? No, vale. És una barqueta en la que vas fent un circuit i vas passejant mentre la gent et pot disparar i tu pots disparar. Mira, la Simer vos fa una ruita guiada per PortAventura. Sí, perquè no me conviden a l'atracció de l'Uncharted. Jo ja no sé què fer. PortAventura, ara que esteu en venda, per favor, si necessiteu que vos faiguen publicitat. No, van contractar el de Gref. Per un mòdic preu, nosaltres no tenim problema en parlar de vatros, I només en que mos deixeu passar un parell de nits cada 3 mesos allí, no passa res. Bueno, a veure, recuperem la conversa. Agenda. Possiblement, si podem, gravarem l'Opixtec abans, però si no estarem al Bug Experience d'Amposta, on tindré el plaer de presentar el cicle de conferències i ser moderadora d'una taula amb personalitats com
Ara se m'ha oblidat el seu nom, ja sabeu que sóc un desastre i he de quedar malament en el meu propi podcast, però és un dels caps de contingut de Netflix i entre altres personalitats que a mi em fa molta il·lusió poder moderar-la i una responsabilitat també. Així que si esteu per Amposta, jo vos recomano que vos passeu per el BAG, perquè, sí, volia dir que la temàtica d'enguany és el metavers Pesats en el metavers. i el retro gaming. Pesats en el retro Dos gaming. coses. No ells, tothom. O sea, comparteixen una cosa però que alhora són interposades entre elles en el temps. Alhora. I és superinteressant. Alhora. Continuem perquè el dia del 27 al 29 de setembre al Movistar Center de Plaça Catalunya celebra el GM Barcelona, un fòrum sobre intel·ligència artificial, Web3 i el metavers. Metavers, que pesadets amb el I acabem metavers. l'agenda amb el 5 d'octubre a les 5:30 a la Moderna de Girona, que se fa la presentació de l'informe de CIMA 2022. Nosaltres vam tindre el plaer de poder estar en l'anterior presentació. I després se farà una taula rodona amb noms com Mariona Valls de Mango Protocol, entre altres. I una passada que vos recomano poder escoltar aquestes dones perquè són fantàstiques. Una meravella la natura. Anem acabant ja el podcast d'avui. Transi. Una, 2 i 3. I què mos toca de curiositat? Doncs bueno, curiositats n'hi ha moltes, però la que mos atany avui va sobre el Vaticà. Parlem del Vaticà. Benvolgudes persones, benvolgudes podcast oients, benvolgudes videocast vidents. Mare meua. Avui ens n'anem al Vaticà des de la plaça Sant Pere... No, és mentira. La inesperada col·laboració entre la NASA i el Vaticà, xicueles i xicuelos. Resulta que, contra tot pronòstic, no. Sempre s'ha dit, jo no sé vosaltres què llegiu per ahir, però tot el món s'ha dit, sempre s'ha dit, el que jo coneixo i el que jo vaig llegint per ahir, no sé vosaltres, que el Vaticà està ficat a tot arreu. Que si el Vaticà és un dels majors inversors de les empreses de preservatius a nivell internacional, que si el Vaticà és un dels majors inversors a nivells de tecnologia en intel·ligència artificial, que si el Vaticà és una de les més grans biblioteques més amagades i més secretes i el Código da Vinci se va rodar allí... No, això és veritat. Lo del Código da Vinci es va rodar allí. Sí, es va rodar allà. No se va deixar veure tot el que se podia veure, però sí que van deixar que es gravés molta cosa. Bueno, que al llarg de la història del Vaticà, al llarg dels anys, el Vaticà sempre ha portat coses una miqueta, no sé, una miqueta terboletes. Aleshores, la qüestió és que la NASA, juntament amb el seu fantàstic, amb la seva fantàstica, disculpeu, la fantàstica missió Osiris Rex del 2016, que era un bitxet, una maquineta que se n'anava a un cometa per agafar mostres d'aquest cometa i tornar-les a la Terra. Això em sona. El cometa, de fet, perdó, vaig a modificar l'expressió. No és un cometa, és un asteroide. Corregeixo. L'asteroide Bennu, vale? Doncs bueno, la qüestió és que la sonda aquesta va arribar a la Terra i va portar aquestes mostres. Quina és la gràcia de tot això? Doncs bueno, la col·laboració de la NASA juntament amb el Vaticà, que no és una col·laboració a l'ús, bàsicament és amb un membre del Vaticà que és doctor en una universitat d'investigació científica. Amb això molt a catxo, també t'ho dic. Vale. Aquest senyor és el jesuïta Bob Mackey, o Makey, o com puguem dir-li. Bàsicament té una experiència... No recorda l'anglès. No, això mateix. Bàsicament té una experiència en meteorits. Aquest pavo és un especialista molt gran i va ser convidat per Andrew Ryan de la NASA, vale, per tal de que pogueren buscar la manera d'analitzar aquestes mostres i que no sigueren contaminades a la vegada que agafaven les pròpies mostres i a la vegada que arribaven a la Terra. Vale? Doncs bueno, bàsicament aquest senyor, resumint comptes, va crear un picnòmetre, val? I la finalitat era doncs això, que no es contaminaren aquestes mostres. 15 materials concretament que van agafar. Motors, ordinadors, circuits, tot estava preparadet i perfectament sincronitzat, val? Per tal de que no es pogueren contaminar aquestes mostres i pogueren ser transportades i analitzades a la Terra sense cap tipus de problema. Doncs bueno, res més. Bàsicament van col·laborar junts. La importància de Bennu, bàsicament,
valga la redundància, avui que només parlo de dir bàsicament, avui a classe també ho he dit moltes vegades. Bueno, doncs això. La importància de Venu del asteroide Venu per al Vaticà? Doncs bueno, suposo que com tot, la divinitat, la formació de l'univers, que és el que li interessa a la NASA, però una manera d'entendre també, no? Si els minerals que li puguen interessar al Vaticà justifiquen que la Terra la va fer Nostre Senyor en 3 dies, o justifiquen que va existir un Big Bang, o, per què no, n'hi ha interessos més foscos al darrere i purament econòmics. Qui sap? Perquè Jo te monto una pel·li o una novel·la amb això, tot d'almoines Vamos. no crec que visqui a l'església, no? Bueno, això jo crec que està més que comprovat. Que són més rics que el planeta sencer, quasi. Però bueno, doncs ens quedem amb aquesta curiositat, no?, del Vaticà i la NASA. I res més, hem arribat a l'apartat de curiositats, hem fet un repasset amb totes les parts del podcast d'avui i, com sempre, intentem fer 45 minuts de podcast, però arribem a l'hora i 10 minuts en total, però ja sabeu que durarà una miqueta menys. Gràcies, Violiste, per tot el que ens has portat avui. Gràcies a tu, Simia. Un plaer formar part de la teva vida. Oh, que profundo, que bonic. Professional. De la teva vida professional. No, m'havia quedat amb aquesta part tan bonica. Bueno, que el podcast dels dos, però està en el meu canal, ho anem a dir. Lladré. Suscríbete. No, nena, per favor, ¿en serio? Hem de buscar una cançó per a natros. De veritat. Cançó per a nosaltres. Sí, hem de buscar literalment una cançó per a natros per a poder dir-vos adeu d'una manera guai, no? Però bueno, deixem d'enrotllar-nos. Moltíssimes gràcies. Espero que vos hagin Si només agradat parles les tu. notícies que vos hem portat i hem triat per a vosaltres avui, d'aquesta setmana. Ens veiem la setmana vinent, atentes a les xarxes socials, Gràcies. ja que vos comentarem com hem d'anar al Back Experience a Amposta, doncs ja vos direm si reubiquem el podcast o el deixem per a la setmana següent i tenir més contingut. per a Com poder sempre estigueu portar-vos. atents, que així a última hora, per motius d'agenda, doncs avui mos hem retrasat a les 8, que tampoc Saga està mal. Saló del Gaming reclama les nostres hores perquè A vos mi no. espera una grossa al desembre. Esteu encara a temps de comprar les entrades no només per accedir al saló, sinó també per a la LAN Party. I ja està, ja deixo de fer falques, Violiste, on anem? Però si és que eres tu la que no para de fer Però publicitat i bueno! no pares de xerrar. Bueno, moltes gràcies a tothom, com diu la Simmer, un plaer, boniques i bonicos, ens veiem la setmana que ve, sigue quan siguen algun foradet i si no en diferit. Ala, a cascar-la. Però abans d'anar-me'n, transició. Bye!